L'Adam per mi significa moltíssimes coses. El primer que significa és que és el cognom de la meva família. El meu besavi era Josep Dam. Avui en dia la, la companyia és propietat de dues famílies molt importants, que és la família Carcellera i la família Edgar. La meva família també participa a la companyia. La segona cosa és l'empresa que he treballat tota la meva vida. Vaig començar a treballar a aquesta companyia fa 40 anys i continuo treballant, o sigui que vinc cada dia aquí. I a més d'això és la meva passió, la Fundació té moltes branques, té els seus projectes i projectes amb col·laboració. Projectes de col·laboració hi ha moltíssims, hi ha deportius, culturals, socials, de salut, etc. A més de tot això, té els seus propis projectes, que són el Futbol Damm i el Padel Dam, on els nens volen aprendre Nens, quan parlo de nens, parlo de nens i nenes de 8 a 18 anys. Hi ha tots els jugadors que juguen amb aquests dos clubs, 220 aproximadament amb el futbol i uns 30, 40 amb el pàdel, juguen de forma absolutament gratuïta. Nosaltres ens vam enamorar del Consell fa molts anys. Vam veure que la tasca que feien els campos d'estiu a diferents barris de Barcelona era una tasca meravellosa, on els nens i nenes podien gaudir uns dies d'esplai, d'esport, de felicitat. I quan vam veure això ja vam dir nosaltres aquí tenim que ser-hi. I ja portem molts anys i estem encantats i feliços a la feina que feu. Bé, és allò que em contesta, es contesta una mica dient pensava que no me preguntaries mai. No? És molt difícil triar una bona cervesa. És molt difícil perquè depèn del moment, depèn de l'època de l'any, si fa calor o no fa calor. Per exemple, jo si haig de prendre una cervesa per abans de dinar, m'agrada prendre una estrella freda. I sempre amb molta crema. Sabeu que nosaltres mai parlem d'espuma, parlem de crema. En canvi, per exemple, si és un dia que fa una mica més de fresqueta i estàs menjant un menjar una mica potent, doncs la vull I si un dia haig de fer unes tapes i hi ha diferents tipus de menjar, etc., llavors l'inèdit també molt freda.